Hola, com va? Avui us porto un llibre molt gros per molts motius. El primer és aquest llibre. El primer és que, com veieu, és bastant gros. Són 1.000 pàgines gairebé eh, de- d'un llibre de l'Àlvar Valls, Entre l'infern i la glòria, publicat per edicions de 1984, en la col·lecció Irmanda, que és molt bona, molt interessant. És un llibre molt gros per volum, ja us ho dic. És un llibre molt gros perquè va estar a punt de guanyar el Premi Sant Joan de fa un parell d'anys, o de l'any passat, no sé, i per tant això ja ens dona un indicador de la potència d'aquest llibre. L'Àlvar és un crac, jo me l'aprecio molt, però a part un tio que és capaç de corregir la gramàtica de l'Institut d'Estudis Catalans és que en sap. I sobretot perquè està centrat en la figura de Verdaguer. Eh, un altre element de dir és un llibre gros, és una figura molt mítica, no? Proteica de la literatura catalana i per tant, a més, jo crec que aquest llibre és una obra definitiva ja sobre Verdaguer. És una novel·la, és a dir, no és un assaig ni és... no, que d'això ja n'hi ha molts. És una novel·la que repassa la biografia de Verdaguer bastant, molt ben documentada. Per tant, no és un assaig, tot i que té un contingut documental brutal. Vale, aleshores, potser molts us pregunteu, ostres, a mi Verdaguer em queda molt lluny, no m'interessa. Bueno, a mi em passa el mateix, eh? A mi Verdaguer mai m'ha interessat gaire. Eh, no m'ha interessat. I per tant tenia una imatge molt estereotipada d'ell, la veritat. Hi havia molts passatges de la seva vida que he de reconèixer que jo no coneixia. Una part de la seva poesia que la coneixia, sí, però molta que no. Eh, I amb aquest llibre està molt bé perquè descobreixes moltes vessants del personatge que jo no tenia present. Descobreixes que hi ha unes tensions en la seva internes, les seves diferents vessants, que hi ha unes tensions en el seu entorn que duren fins als moments finals de la seva vida i per tant és una bona manera de descobrir Verdaguer. Clar, als verdaguerians els encantarà, però els que no doncs és un element. L'altre element per agafar aquest llibre és que està molt ben escrit. A mi m'és igual de què parli, si està molt ben escrit ja compro. I està molt ben escrit. Per exemple, la llengua. La llengua és molt versemblant. Passa per molts llocs de la geografia. Per tant, en segons quins llocs va, els personatges utilitzen el dialecte d'aquell lloc. Si Verdaguer està pel Pirineu o pel Pallars o per aquí prop, parla com un català d'aquí. Si està per València, doncs parla el català de València. Si qui parla és un personatge de Mallorca, doncs utilitza un dialecte de Mallorca. I molt interessant, no només amb el dialecte, sinó també amb l'evolució de la llengua. Això jo trobo que és sutil, a mi m'ha fet la impressió. El llibre està centrat en els últims dies de vida de Verdaguer i a partir d'aquí es van repassant diferents episodis, amb la qual cosa hi ha un salt d'uns quants anys i dona una mica la sensació de que per exemple, si de jove, a més, està a la plana de Vic, doncs s'utilitza un tipus de català. En canvi, quan ja és gran, està a Barcelona o a Collserola, no? A Vilajoana, allà a Viladrau, doncs, i parlen uns metges, doncs és que és un català diferent, és més modern. I això, aquest treball amb la llengua, sutil, li dona molt la semblança, però a més és que està molt currat. Més coses de la llengua, de l'estil. Les descripcions són una passada. Són una passada. Clar, jo trobo molt coherent això amb que el contingut sigui de Verdaguer. Per exemple, està dalt d'un turó i veu a baix una petita vila. Doncs en lloc de dir que veu una petita vila, diu un conjunt de cases apletades com un ramat de construccions o d'edificis. Algo així, és a dir, està molt bé perquè clar, a
animalitza les construccions per dir que estan com un ramat apletades, que justament la pleta és una construcció. I després els passatges marítims. A mi és el que potser m'ha interessat, m'ha traslladat aquests viatges transoceànics, no?, que feia Verdaguer. No sé, m'ha traslladat, està molt ben descrit i molt potent. Què més? L'estructura també és molt interessant. L'estructura d'aquest llibre és molt interessant. Com us deia, està centrat en els últims dies de vida de Verdaguer. Cada capítol és un dia. Llavors, que tens aquell capítol, passen les coses, i després de cada capítol hi ha com un annex, per dir-ho així, que pot ser molt variable, bastant llarg, és variable, en el que es rememoren moments de la vida de Verdaguer. I és lineal aquesta part. Són de la joventut fins que es va fent gran, i els seus diferents episodis de vida. Que a més està molt bé perquè en aquests episodis de vida vas veient com construeix la seva obra poètica. I això està molt bé, perquè poemes que tu has sentit tota la vida o que coneixes perquè són molt populars, veus el moment de la gestació d'aquells poemes. La situació, la gestació, i el que és curiós és que, clar, per això és una novel·la, perquè això ho ficciona, no? Però està molt bé perquè va enllaçant l'obra poètica de Verdaguer amb la seva vida. I bueno, això li dona credibilitat. Més coses que tinc aquí a la xuleta. És tot, penso. Per tant, molt recomanable, especialment per a aquelles persones que els interessi Verdaguer, molt recomanable a qualsevol persona que li agradi molt llegir per la llengua, és a dir, que és igual una mica que t'expliquin, i que no us faci por tampoc un llibre així de gruixut. Té un avantatge, és que aquests annexos, diguem, no és molt correcte dir-ho, però hi ha trossos que te'ls pots saltar. Hi ha trossos que parlen molt dels jocs florals i de les capelletes literàries del moment. Si tu això no t'interessa, a mi sí, va fer gràcia, no?, de descobrir això, però si no t'interessa, doncs això t'ho pots saltar una mica. I no està bé dir-ho, bueno, però els lectors poden fer el que ens doni la gana. En fi, un llibrot com una casa de pagès. Au, adeu.